alimentari i sí, molt posat al dia. Jo ara m'estava mirant aquí la web aquesta, perquè si voleu anar a fer una d'aquestes visites que ens explica la Tana, hi ha una web que és benvingutsapagès.cat. Mira, aquí la teniu posada, i que és aquí, no, Tana? Que aquí s'ha de buscar el que tu vulguis anar mirant, no? Aquí pots dissenyar la teva ruta. Sí. Tu tries si vols un producte o si vols una comarca, o si vols dues. Anem a buscarem per producte. Anem a aquestes les begudes, no? Era el Priorat aquest que hem vist ara, no? Sí. En els reportatges. Que també el trobaràs I recordem que és una activitat gratuïta, que això ens agrada molt sempre. Completament gratuïta, sí. Ara, vés amb el cabasset perquè es fa la venda directa. Mira, el celler de la placeta, on ens has portat tu. Exactament. Per tant, podríem... Hi ha imatges de l'explotació i llavors una breu explicació de qui són i les dades corresponents. I si vull anar al Priorat, aquí vaig anar al Priorat, molt bé. I veuràs que pots visitar altres... mira, on puc menjar. Exacte, i on pots dormir. I on puc dormir, molt bé. I si hi ha alguna visita d'interès cultural, també. Alguna activitat complementària veig que em posen per aquí. Exactament, activitats complementàries que s'han organitzat des del territori. Apuntar que la web també està aplicable, també va amb el mòbil, i per tant hi ha també una geolocalització i tothom, des d'allà on estigui, diu jo vull anar aquí, clica a sobre i l'eina l'acompanyarà per arribar al lloc, i algunes explotacions, a vegades hi ha alguna dificultat. Clico aquí, obríem Google Maps, a veure si ara no sé si ho trencaré tot, ara ho trencaré. Mira, hola! M'hi ha portat, ho veieu o no? M'hi ha portat aquí i ara podria dir porta-m'hi, i m'hi porta. Les explotacions tindran un petit indicador, en tenen 5, perquè el tram final a vegades dius hexagonal... A la dreta o a l'esquerra? Sí, alguna cosa perquè la gent no es perdi. La Tana ens porta ara... és a Falset. El Falset és on t'ha de dur ara mateix, perquè abans hem conegut una explotació d'uns pagesos que es diuen 2.0, però aquesta que visitarem ara és un celler cooperatiu, molt antic, de 1919, però abans farem una esmorzar de forquilla.